Coneixes el cas Mercuri? El cas Mercuri és el cas de corrupció política municipal més important dels darrers anys en el nostre país. Dirigents del Partit Socialista estan imputats, acusats per posar a dit militants d'aquest partit en els ajuntaments del nostre país. Ens hem assabentat justament que la cap de Recursos Humans de l'Ajuntament de Rubí està imputada per aquest cas. No és ètic de cap manera que la planificació i les decisions sobre els recursos humans de la nostra ciutat recaigui sobre una persona que està imputada en aquest cas. Per tant, primer, demanem explicacions immediates a l'alcaldessa de la nostra ciutat i al regidor de Recursos Humans. I també hem de dir una altra vegada que aquesta ciutat necessita un canvi per deixar enrere els 4 anys del Partit Socialista, del Partit Popular i de Ciutadans que han estat malgovernant la nostra ciutat i també malmetent el nostre nom com a ciutat.